Hola, molt bona nit. Consellera, alcaldessa, tinenta d'alcaldia de Cultura, regidores, regidors, director de la Institució de les Lletres Catalanes i tots vostès, molt bona nit a tots i a totes i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta nit de poesia. Com segur que ja saben, aquest espectacle estava previst inicialment pel dijous 17 d'octubre, però davant la situació excepcional que es va viure a Catalunya un cop es va conèixer la sentència del Tribunal Suprem, l'Ajuntament de Sant Cugat i la Institució de les Lletres Catalanes, juntament amb el director d'aquesta nit de poesia i els artistes que hi participen, van acordar ajornar-la fins a aquest vespre. Avui, doncs, podrem gaudir d'aquesta nit en el marc del Festival Nacional de Poesia a Sant Cugat. De fet, el d'avui és l'acte central d'aquest festival, d'aquesta iniciativa que organitzen conjuntament l'Ajuntament d'aquí de la ciutat i la Institució de les Lletres Catalanes des de fa ni més ni menys que 19 anys, es diu ben ràpid això, una iniciativa que constitueix un molt bon exemple de col·laboració entre aquestes dues administracions i un esforç important per potenciar i fer créixer la poesia a casa nostra. Jo vull agrair molt especialment a la consellera de Cultura, l'honorable senyora Maria Àngela Vilallonga, la seva presència avui aquí, també un agraïment a l'alcaldessa de Sant Cugat, la il·lustríssima senyora Mireia Ingla, i de fet els demanaria que com a administracions organitzadores d'aquest festival ens dirigeixin unes paraules. Demanaria doncs a l'alcaldessa i a la consellera si m'acompanyen aquí a l'escenari. I té ara la paraula l'alcaldessa de Sant Cugat, la senyora Mireia Ingla. Bon vespre a tothom, honorable consellera, director de la Institució de les Lletres Catalanes, tinenta d'alcaldia de Cultura, regidora d'Educació, regidor vocal de l'AMD, senyores i senyors. Ha arribat la nit de poesia, un dels epicentres del Festival Nacional de Poesia. Per Sant Cugat és un honor i un privilegi acollir aquest projecte de referència arreu del país. Un projecte que va sorgir d'iniciatives poètiques a la ciutat i s'ha acabat convertint en un festival amb incidència nacional. Ja portem 19 edicions, tota una fita històrica, i l'any vinent celebrarem un nombre rodó, com és el 20è aniversari. La cultura d'aquest país ha viscut moments molt complicats en els darrers anys i un clar exemple és el que va passar fa poques setmanes i és present en el nostre dia a dia. Però això encara té més mèrit la pervivència d'aquest festival, perquè entén la cultura i la poesia en concret com un mecanisme d'expressió i d'identitat col·lectiva. Com a alcaldessa, m'agradaria agrair la feina de l'anterior administració per impulsar el festival, així com de tots els agents culturals de la ciutat que s'han volcat en què sigui un èxit any rere any. Llibreries, biblioteques, actors i actrius, poetes, associacions. Que aquest festival se celebri a Sant Cugat durant tants anys és un èxit de tots i de totes. L'oportunitat de treure la poesia al carrer i fer-la present en el dia a dia de tota la població. Sant Cugat és el que és gràcies a la seva gent i a les seves entitats, incloses les de caire cultural. Una ciutat sense cultura i associacions està morta. Per tant, aquestes associacions tenen un rol fonamental, no només de cara a difondre coneixements i la seva vocació cultural, sinó també a l'hora de generar sentiment de pertinença a la ciutat. La cultura, sigui del tipus que sigui, cohesiona. Això, com a ciutat, no ens ho podem deixar perdre. La cultura i la poesia han de ser un símbol de diàleg, d'entesa, d'empatia. Això és el que ens cal, més que mai avui dia. Vivim moments intensos i difícils. Davant d'això, la cultura ens marca aquest camí de compartir valors, d'acostar-nos, d'entendre'ns. Es tracta de respectar el qui pensa diferent sense renunciar mai a les nostres aspiracions. Crec que avui, amb Amants i Estalvis, veurem un exemple d'aquesta poesia com a eina social, més enllà encara, com una eina de salvació. Avui veurem poetes que no busquen l'excel·lència artística,
persones que han superat situacions difícils gràcies a la poesia. La poesia també és quotidianitat, una eina més per expressar-se i ser feliç. El director Jordi Lara ja ens va avisar. Avui veurem un recital de poesia diferent. Segur que ens sorprendrà i ens enriquirà. Finalment, com a alcaldessa, reitero el compromís de la ciutat amb aquest Festival Nacional de Poesia i les expressions culturals. Som una ciutat d'artistes, d'escriptors, de poetes. Sense anar més enllà, hem tingut el privilegi d'acollir en Gabriel Ferrater. D'aquí 3 anys farà 100 anys de l'aniversari del poeta i 50 de la seva mort. Estic convençuda que serà una gran ocasió perquè Sant Cugat i Reus, la seva ciutat natal, s'uneixin per commemorar l'any Ferrater i fer difusió de la seva obra. Crec que aquestes dues ciutats i tot Catalunya li devem aquest homenatge. Us desitjo que gaudiu de l'espectacle i moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies, alcaldessa. I ara ens dirigirà unes paraules la consellera de Cultura, l'honorable senyora Maria Àngela Vilallonga. Moltes gràcies. Bon vespre. Ben trobats tots a Sant Cugat del Vallès. Il·lustríssima alcaldessa, senyor director de la Institució de les Lletres Catalanes, director del teatre, regidors i regidores, i tots els que sou aquí, que segur que sou amants de la poesia, si no, no seríeu aquesta nit en aquest teatre auditori de Sant Cugat. Bé, jo vaig viure a Sant Cugat un temps, perquè estudiava a l'Autònoma. No vaig conèixer Gabriel Ferrater, però sí que coneixia les tertúlies que feia a la plaça de Sant Cugat, al costat del monestir, que encara vaig freqüentar les seves aules abans que es construís la Universitat Autònoma a Bellaterra. És a dir, que tinc molt bons records de Sant Cugat, d'una època molt reculada de la meva vida. Tornar avui aquí, aquest vespre, justament per aquest dia que és l'acte central del Festival Nacional de Poesia, és per a mi doncs, una emoció, un goig, un honor de ser-hi. El Festival de Sant Cugat és el Festival Nacional de Poesia. Això és important. Aquest nacional que es va afegir a aquest Festival de Sant Cugat ve ja de l'any 2015. És a dir, que els seus 19 anys de vida van tenir una primera part que es va consolidar fent que es dirigís cap a aquest festival nacional que és de tota Catalunya. Penso que és important destacar-ho avui aquí, sobretot perquè estem celebrant la 19a edició i tenim a davant, com deia la senyora alcaldessa, una fita important, que és aquesta 20a edició, un número rodó, que celebrarem l'any que ve, però amb la mirada posada encara una mica més lluny, com ens deia ella, amb aquesta celebració que serà el centenari del naixement i el 50enari de la mort de Gabriel Ferrater, el gran poeta de Sant Cugat i un dels grans poetes de la Catalunya contemporània. En conseqüència, el Festival Nacional de Poesia té un llarg recorregut al darrere, però, com demanava també l'alcaldessa, aquest Festival Nacional de Poesia ha de tenir també un llarg futur. L'Ajuntament de Sant Cugat i la Institució de les Lletres Catalanes, que és del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, han fet possible aquest festival. Potser és el moment de demanar que s'hi afegeixi alguna altra administració. Des del Departament de Cultura que dirigeixo, la política que tinc és justament aquesta, de fer que totes les institucions estiguin d'acord en donar suport a aquelles grans accions de país, i el Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat ho és. Les institucions, ara em refereixo no només a la Generalitat de Catalunya, que ja dona suport des de sempre, i l'Ajuntament de Sant Cugat, que també li dona suport, sinó també, això que us deia, la Diputació de Barcelona. Tots tres, segurament,
podem fer possible que aquest festival creixi encara més. La poesia és necessària en les nostres vides, això és una evidència, ho ha dit l'alcaldessa i ho sabem tots. Sense la poesia segurament ens mancaria una part molt important. Quan estem al govern de la Generalitat i parlem als diversos consellers, a la consellera de Salut sempre li dic: consellera de Salut, tu t'ocupes de la salut del cos i jo m'ocupo de la salut de l'ànima. Doncs bé, la poesia ens ajuda a tenir sana i estàlvia la nostra ànima, la nostra ment, el nostre esperit. És per això que la poesia és tan important a les nostres vides. El Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat, amb tot aquest elenc d'activitats de poetes que passen per aquest escenari, fa bona aquesta màxima. La poesia ens ajuda a salvar les nostres vides, a salvar la nostra ment, la nostra ànima i, en definitiva, la nostra vida. En Jordi Lara avui ens ho mostrarà també amb aquest espectacle que ha preparat per aquest dia central. M'hauria agradat de venir el dia 15 perquè aquell dia el Festival Nacional de Poesia commemorava aquests 80 anys d'exili que commemorem aquest any. I m'hauria agradat de venir perquè aquell dia es parlava de l'exili dels poetes. Justament vinc l'endemà d'haver anat a Roissy-en-Brie, que és un poble que està a 20 quilòmetres de París, precisament per posar una placa commemorativa que recorda el pas dels nostres escriptors i intel·lectuals catalans que van haver d'exiliar-se fa 80 anys, l'any 1939, i que gràcies al Departament de Cultura de la Generalitat, a l'Institució de les Lletres Catalanes i al Govern de la República Francesa van poder ser acollits en un xató que avui és l'Ajuntament de la ciutat i van poder passar els primers mesos d'aquest seu exili, de 1939 a 1940. Doncs bé, no vaig poder venir el dia que m'hauria agradat també de ser aquí per commemorar aquests 80 anys de l'exili, però sí que vull recordar que ahir vaig anar a posar aquesta placa que no s'havia fet mai per recordar els nostres escriptors, Mercè Rodoreda, Francesc Trabal, Pere Quart, Armand Obiols, en fi, tots els que van viure en aquell xató de Roissy-en-Brie i que ara per sempre serà un lieu de la mémoire, que és com els francesos anomenen aquests llocs de memòria, i es poden llegir els seus noms en aquesta placa que hi van posar. L'exili ens va marcar fa 80 anys i ara també ens marca. Ahir, al costat meu, a Roissy-en-Brie, hi havia el conseller Lluís Puigdemont, pel qual vull tenir un record avui també. I era representant i recordant dolorosament l'exili de l'any 39, però també l'exili que estan patint els nostres polítics, no només l'exili, sinó també la presó, que va ser la causa per la qual jo no vaig poder ser aquí el dia 15, perquè havíem conegut la sentència el dia 14 i vam decidir tot el govern que passaríem una setmana de dol, i així va ser. Doncs bé, no vull pas acabar amb paraules tristes, tot i que estem en aquesta situació revoltada en aquest nostre país, sinó amb aquesta esperança que hem de tenir sempre tots en les circumstàncies difícils, amb aquest bri d'esperança que diu Maria Àngels Anglada en alguns dels seus poemes, en molts dels seus poemes, i que la poesia ens ajuda precisament a tenir aquest bri d'esperança i a mirar endavant, perquè després d'una circumstància difícil, també ho deia un poeta, Horaci, que és un dels meus, després d'una circumstància difícil sempre, sempre, sempre ve una circumstància bona. És a dir, que hem d'esperar que vindran temps millors que els que estem passant ara. Que gaudim tots molt d'aquest espectacle d'avui, però que gaudim tots molt de tots els que encara queden del Festival Nacional de Poesia de Sant Cugat, al qual desitgem llarga vida. Moltes gràcies a tots per haver-me escoltat, per aquesta paciència i per ser aquí avui. Moltes gràcies a la consellera també per les seves paraules. Ara és el moment de gaudir d'aquesta nit de poesia.
d'aquest espectacle, Amants i estalvis, que ha escrit i dirigit en Jordi Lara. Ara de seguida ho veuran, també ens ho deia fa un moment l'alcaldessa, aquest és un espectacle diferent i que estic segura que els sorprendrà i sobretot els emocionarà. I és que de seguida el que veurem avui aquí són persones que no estan acostumades a pujar dalt d'un escenari, però a qui la poesia els ha salvat la vida. Avui són aquí amb nosaltres per compartir-ho i els demano un fort aplaudiment per tots ells i les persones que fan possible aquesta nit. ¿Cómo estás, Juan? Muy bien, muy tranquilo. Escolta'm, l'última vegada que vas recitar un poema, quantes persones éreu? Bueno, el meu gos i jo. El teu gos i tu? Sí. És maco el meu gos. Oh, i tant, és fantàstic. I tant. Avui sou uns quants més, de persones, però. Millor. Què et sembla? Si agrada la música, perfecte. Juan, no t'aixequis, no, seu. Bueno.
Home, Gràcies per ser aquí. i a tu, ja ho he dit, eres molt maco. Juan, què se sent quan estàs dins una joieria amb la caixa forta oberta? Bueno, això és molt gran per mi. Era molt gran perquè no havia vist mai. Era un xicot jove, estava en un món difícil i molt complicat, i em vam ficar allà perquè era jove, perquè n'hi havia drogues per mig. Em vam ficar allà i, bueno, em porté tot i regalava les colles com si fossin xurros a la gent. Semblava que això me semblava massa per mi. I anava per allà, t'agrada això, t'agrada això? I, bueno, em van agafar, em van ficar a la presó. Escolta'm, la presó. 6 anys a la presó. Com? 6 anys. Sí. 6 anys a la presó. Sí, per un robatori que realment, a l'hora de ser millorat, no havia aparecido ninguna joya. I me ficaron a la presó i van dir, no ha aparegut ninguna joya d'aquestes. N'hi havia, N'hi havia relojos Omega, n'hi havia brillants, n'hi havia de tot. Va agafar la policia i va desaparèixer tots. Juan, però tu a la presó vas descobrir alguna cosa important, oi? Bueno, sí, a la presó n'hi ha gent bona, gent menys bona, n'hi ha de tot una mica. Però si tu eres tu i penses les coses que estàs vivint, doncs pots canviar una mica. Pots canviar una mica. I mica en mica, més i més i més. Si eres valent, i tant que pots canviar. Tu tenies temps? Molt, molt de temps. A banda de deixar-te afaitar pel tio més perillós de la presó per demostrar que no tenies por? I tant. Anaves a la biblioteca? Sí. I què va passar a la biblioteca de la presó? Bueno... Vas començar a llegir? Sí, vam començar a llegir llibres de gent important, d'un alemany que es va ficar amb el seu cavall dintre una església. És que no recordo com se diria aquest tio, però molt maco. M'agradava... Filòsofs m'agradaven molt de llegir, però el que passa que jo, com no sabia molt de llegir, agafava el que m'agradava. Era que si tot eren filòsofs i poetes. I així, mica en mica, me va introduir el gusanillo aquest. D'escriure poesia? Sí, i mica en mica va anar sortint. Me costava una mica, però si tens sensibilitat i mires el món amb carinyo i pots fer coses. Si tens il·lusió, pots canviar molt la teva vida. Pot canviar, però totalment pot canviar. Prova d'això que jo soc aquí, tinc 3 nanos, 5 nietos, soc feliç i no tinc un duro, soc un pensionista. I estic cardat. Però, d'alguna manera, la poesia et va salvar la vida quan estaves a la presó. I tant que me va salvar la vida, i tant que sí. Vas començar a poder treure, expressar... Tot el que n'hi havia al costat meu ja era una altra història. Anava a dir això fora, això fora. És a dir, tu has de saber dir que no a les coses dolentes, simplement. Si tu veus que una persona te diu una cosa que no t'agrada, has de dir, això no vull. I és així com s'ha de canviar una persona, mica en mica. Tens un poema que m'encanta, que després el sentirem, que està escrit una nit de cap d'any, des de la cel·la, veient passar la lluna... De la meva finestra. Per la finestra? De la finestra de la tercera galeria de la Modelo. Sí, estava a estada de castigo. Després el sentirem, aquest poema. Bueno. M'encanta. Bueno. Però és curiós perquè tu, tot i que tens bastants poemes escrits, dius que no vols publicar-los. Jo t'he de donar a ti que tu fas el que vulguis amb ells. Jo confio en tu. Jo no vull res, jo el que vull és que... Jo he canviat. Però a tu t'agrada dir-los, eh? Sí, això sí, perquè jo vull pel carrer i trobo gent joveneta i dic coses, i s'alegren que jo li digui coses. M'estimen molt a Lliulot. Jo trobo gent que va al carrer estudiant això, com el meu gos, i m'estimen perquè jo havia de dir coses, poemes, cosetes meves, i m'agrada que siguin feliços. Juan, quan dius els poemes, què sents? Quan comparteixes els teus poemes amb la gent? Això és important, és molt important. Jo m'allibero molt i penso que una altra persona pot fer-li molt bé. I això és molt important, que la gent sigui feliç amb la poesia i sense la poesia. Ser feliç no costa tant. Ser conscient que el dolent no arriba a ningú pas tu. L'important és que siguis tu i saber de dir no a lo que és dolent. I tindre il·lusió per la vida i confiar en la gent.
Perquè jo penso que no n'hi ha tanta gent dolenta com es pensa. És falta de cultura, falta de civilització, d'ajudar als barris que no tenen cultura. Aquí està el problema. Juan, tenim moltes ganes de sentir els teus versos. Bueno, doncs endavant. Sí? Et deixo sol. Vinga, maco. Perquè et deixo sol amb el públic. Bueno. Va, vinga. Bueno. Entre tot, moltes gràcies per venir. Vente conmigo, niña, vente conmigo. Yo soy de acero puro. Vente conmigo, no te entretengas. Criado entre volcanes de un mundo infecto, el alma blanca, la sangre negra. Vente conmigo, niña, no te arrepientas. En una noche oscura bajé a la playa y la sal del mar quemaron mis ojos. Y en una noche clara vino una estrella y me dio una luz que me acercó hacia ti. Vente conmigo, niña, vente. Yo soy de acero puro. No te arrepientas. Me gustan los poetas con falta de ortografía, porque ellos no se venden, ni suelen ser comprados. Se tienen a sí mismos y con eso les basta. Son toros con los pitones rotos, corderos que se muerden la lengua. Son galaxias encendidas ante tanta ignominia que luego poco a poco se apagan. Vuelan alto como las aves y casi siempre suelen ser cazados a golpe de escopeta. Sueñan con el amor libre y suelen morir siempre en la prisión o con el corazón helado. Entre valles y montañas, como un grito en la noche yo escuché a la voz de un labrador que al surcar la dura tierra exclamaba su opinión y dijo: yo soy el pan, yo soy el hambre, yo soy la vida, yo soy la muerte, soy política del mundo y nadie me reconoce. Pero ¿para qué quiero emigrar? Si tu bendita tierra eres la lucha del mundo, seguiré surcando con mi arado hasta el final. Si hace frío, la piel del cordero lo quita. Si hace calor, el arroyo me ofrece su codal. Ingeniar por cultivar la tierra, no luchar por destruirla. Amar lo que da vida, no el vicio que os pervierte como a mí mismo. Cortar el árbol, cortarlo, para dar paso al peligro. Cuando quema el sol, yo, el labrador, me cobijo bajo su sombra.
Quan vaig néixer, tenia ales. Ho sé pel mal que em fan els homòplats cada vegada que em foto de lloros i em provo d'alçar. Per què em van caure o qui me les tallà sense jo donar-me'n és el misteri que m'acompanya mentre m'arrossego desmembrada pel tros de vida que em toca. Obre el pit a la veritat que ve i esteni les mans, esbatana-hi el cor, esmola el nas, la boca i les orelles, esportella les parpelles i ensenya'm els ulls. Esventra't l'ànima, engrandeix-la. T'ha aterrat un alienígena al balcó amb totes les seves naus. Bon vespre. Jo sóc l'hereva de la ben parlada, però em retallaren el nom i vaig créixer només la que parla. Si amb tot el dia ella no se salvà dels ganxos, dels fuets ni la foguera, si el seu Déu tan sols pogué cobrir-li la dignitat de neu, a mi, jove insolent, una mort sanguinària i inclement m'espera. La ciclogènesi està anunciada. Malgrat això em presentaré a declarar voluntària aquest amor. No el vull callar, encara que em surtin corbs negres i no pas coloms per la boca.
La nit abans de sentir el diagnòstic, plovia. Era una aigua imparable. Semblava que per la finestra rellisquessin gota a gota unes veus que em diguessin: quan acceptes allò que és, la vida et regala refugi. Al matí següent, la meva mare va entrar a l'habitació de l'hospital i em va dir a cau d'orella: és un sarcoma. Totes dues vam trencar-nos a plorar. I en aquella abraçada, en aquella pluja conjunta, vaig sentir que en realitat la meva mare m'estava donant l'oportunitat de tornar a néixer. Uns dies després, quan ja havia començat el tractament i el fred se sentia fora i dintre de la pell, el meu fill, que llavors tenia 3 anys, em va dir: mama, avui és primavera. Un i altre simbolisme, un i altre regal, em va fer sentir que es podia naturalitzar tot aquell procés. D'una banda, les meves arrels, la meva mare, i de l'altra, el meu ocell, el meu fill, m'estaven recordant que som naturalesa. Els metges em van explicar que tenia un tumor d'uns 14 centímetres a l'ala ilíaca del meu cos. Una de les ales literals del meu cos. L'havia rebentat. Davant d'això, jo vaig connectar de seguida amb els arbres i amb els rius. Els arbres que trenquen una branca i tenen l'impuls de regenerar-la. O els rius que es troben una i altra vegada pedres al seu cos i no les treuen, les acaronen, les comprenen fins que es dissolen. Aquell tumor havia nascut a les meves pròpies cèl·lules i jo no em volia separar d'ell. Volia escoltar la vida a través d'aquella ferida. Per això vaig agafar i vaig triar la poesia. Viure cada moment, la solitud, la por, inclús mirar els ulls de la mort, llegint la poesia. Vaig agafar cada un dels conceptes de tot el procés i el vaig alquimitzar. La quimioteràpia, que em van pautar els doctors, 8 sessions, la vaig anomenar medicina de la llum, per tal que quan entrés al meu cos, allò no tingués un ordre de combat, sinó de pau. La radioteràpia, els doctors em van pautar 32 sessions i vaig triar que fossin destells de llum, perquè m'impedien veure el sol, però jo volia que irradiés des de mi. La malaltia vaig triar anomenar-la procés de curació, per donar-li possibilitats i no rendir-me davant les expectatives o tot allò que havien viscut cossos que no eren els meus. Tot em parlava d'una llibertat que venia des de dins, la llibertat que es creava des de dins. I així, en presència, pas a pas, abraçant el dolor, vaig aconseguir allò que els metges sentien improbable. En 3 mesos, el tumor s'havia quasi bé dissolt i a l'os, la meva ala, s'havia regenerat. Al cap d'uns mesos va succeir allò que semblava impossible, però sabeu què? Mai m'ho havia plantejat, perquè a cada passa vaig fer gran la vida. A cada passa mirava els ulls de la mort i li vaig dir: si em trobes, que sigui viva. Vaig florir al bell mig de l'hivern del meu cos. I ara, ja fa 9 anys, aquells fruits m'acompanyen. M'acompanyen a la discapacitat de la cama esquerra, que sempre em recorda que una discapacitat és la capacitat de volar de manera diferent. I també m'ho recorden la disminució de les meves capacitats auditives. Amb aquesta disminució jo puc connectar més netament amb el vostre silenci.
que alhora és el meu. I és des d'aquest silenci que desitjo que trieu el camí que trieu, sempre us ompli l'ànima de flors. Fluir és florir. Si de cop mires pels ulls, si de cop mires pels ulls i mires lluny enllà de casa i veus la plana, els Pirineus i allà dalt, just al davant, l'església aquesta que està sola, tanca'ls de cop, amago tot. Veuràs la plana, els Pirineus i davant teu l'església sola. I les vaques que van fent, que si passes fan que et miren i diuen què? I tu, doncs mira. Ajups el cap, elles les banyes. I els vedells que tant els carda, ho tenen fet, que ni xumar, res no se'n va, res no s'acaba, que avui fa vent, també per dins. I va durant això de viure.
i aquell ocell que vola i ve de lluny, que s'acosta per l'ombra i el besllum i del cel que encercla el món no veu tot diminut i amb l'ala fa cucull. Ara s'esmuny i espera entre els reflex del sol que es va ponent. I amb un vol lleu, d'aquells d'ocell feliç de ser un ocell, s'envola i ve i es posa dintre l'ull que l'haurà vist. Sol, dins el niu novell, fitant un cel estrany ple de remors i d'un passat que no són ells en l'aire, distret i nou, i amb cant desfigurat se'n va buscar l'ampit que el portarà per dalt les branques del revolt darrer. Seran terroures, pins i algun xiprer. Serà tot ell el dia que se'n va. I aquell ocell que vola i és lleuger, s'amaga cel enllà, ara que és nit. S'esmuny per entre els dits i va escampant allò que ha vist, que veu, allò que és meu. Obro la nou, m'enfilo a la noguera, se m'obre un set al cel de roba vella. Plovia un sol castany a les teulades i arreu brotava l'obra acollidora dels dies dòcils, fàcils, naturals. I jo era un nen covard, però em creia fort per mirar el món als ulls a coll d'un arbre. Ara, però, se m'entafora tot en la metàfora i és quan mastego el gust aspre de l'ombra de vellut que veig fòssils de sol a les esclòfies. Vaig sentir un rossinyol que cantava dins del bosc. I caminava, i a vegades el sentia més fort i a vegades més fluix. I quan em semblava que m'hi acostava i el tenia damunt meu, que només havia d'alçar el cap per veure'l o d'allargar la mà per agafar-lo, que els arbres i les plantes i muntanyes es feien grans i tot era net i brillava amb una llum molt clara i natural. Ell callava un moment de dins els esbarzers o a dalt d'un auró jove. I era petit tot el que veia. I caminava més i el sentia un altre cop, però més lluny. I jo li seguia les cançons de cada dia i cada nit. I ho vaig fer durant molt temps, fins que em vaig aprendre algunes, però cantades malament. Llavors, quan marxava del bosc i caminava pels carrers d'alguns pobles i ciutats que no em sabia, me les deia per dins o amb veu molt baixa, o me'n feia de noves per més tard. I només hi vaig tornar de tant en tant en aquell bosc, per sentir com es refeia tot sencer amb el cant d'un rossinyol i per menjar, quan era estiu, algunes mores, d'aquelles dolces i brillants. La vida, els tolls, s'ondula com un peix i un vent de nacre fa lluir la closca del cel d'hivern mentre rebent s'enrosca a l'aspa immensa d'un altre any que neix. I sembla nou tot el que veus, tot creix com dins el ventre d'una mare. L'os que es forma, tendre, pur, sense cap osca, del tronc d'aquesta llum i el seu esqueix, no sap on va, però et deu la frisança posada en el destí. Sap que s'hi atansa, s'hi escalça el vol calçat amb els teus passos. Per ets llera del riu que s'enriola, ona tranquil·la que el delit bressola i el món s'eixampla, amable, entre els teus braços. Callats, només mirem el fred lluent, l'ombra de les ulleres a la cara. La nit s'enfanga pels xargalls del front, pels recs embardissats de l'escarment. Ara tu et passes la mà entre els cabells, tendrament ferma, sàvia, elegant, com un riu que amb els llavis atropella l'herba baldada que va de la riba. I jo, que t'he d'explicar tanta vida, em veig els dits tan nens, tan tartamuts, tan pòtols, que no sé de què palpar-te. Callats, només mirem. Sentim llunyans matins, trencades aigües de la ment
dins els bassals eixuts de la retina. I cada gest ens sembla inacabat. No és gaire obirador damunt l'Omapa, mon estimat poblet de Folgueroles. Son nom és una titlla al peu del nom de les ciutats superbes, però Déu l'ha posat entre les dues muntanyes
capitals de nostra terra, com bri d'herba entre enormes miliaris. Una tarda d'estiu, los negres núvols s'encastellaven en sus fronts altívols, com les idees en lo front de l'home, que de passions indòmites és presa. Jo no recordo si desperto en somnis sentir dels dos gegants l'aspre llenguatge. Deia Puigmal: amic Montseny, no et sembla que minva la nissaga catalana? No, minva, no. Lo vell Montseny respon-li: sols minva, ai, sa fe i sa força hercúlea. Puigmal diu, amb veu aspra: si no minva, doncs què s'és fet lo regne de Don Jaume? Doncs què s'és fet lo Rosselló granívol, què la Cerdanya en dues mig partida, que es feu la voladúria de ses glòries i que es faran ses lleis i son llenguatge. Roures que tenen ja en la vella soca la feixuga destral del centralisme. Oh, Déu! La raça catalana és morta. Què dius? Montseny respon: mai fou tan viva, però ses mans no branden ja lo glavi sedent de sang ni l'homicida llança, sinó les eines del treball feixugues, lo timó de la nau i el de la rella. Mentre els ocells refilen en sa brosta, mentre de flors i fruita s'enjoiella, no és mort encara l'arbre de la pàtria. Si dorm en la seva ombra alguna tribu, en lloc de fer-li de fiscal, ajuda'm de tus torbs amb ta veu a despertar-la! Llavors, un tro respon, un tro feréstec, que ressona 7 voltes per los núvols. Jo em deixo un dit, i amb estimada pàtria, la sang vaig oferir, l'arpa i la vida, clavant mon front a terra, de vergonya, de sols tenir per ella un gra d'arena. Jacint Verdaguer. Ah, Isabel, després de tants de trons, ha quedat una nit ben bonica, eh? Ah, una nit estrellada, preciosa. Que bé. Escolta'm una cosa, Isabel. Tu què sents quan escoltes música? Sento algo especial de dins del meu cor, algo que em fa molt feliç. La música em fa ballar, perquè jo he sigut ballarina i ballava amb el meu marit, que era un gran ballarí. I vam fer parella de ball i vam
anar per tota Europa i per l'Amèrica ballant. Escolta una cosa, diu la llegenda que vares ballar per l'Elvis Presley. És veritat? Doncs sí. Anècdota. Vaig conèixer l'Elvis Presley quan feia el servei militar a Alemanya, en un poblet de Múnich. Allà, ell va anar a una sala de varieté on treballàvem nosaltres i va venir tot content i alegre, feliç, i ens va saludar. Era guapíssim, molt maco i alegre i feliç. I ens va felicitar i ens va donar la mà i ens va parlar en espanyol, en castellà. Ens va dir moltes felicitats, ho feu molt bé. Quan vares deixar de ballar, no et vares sentir un xic òrfana d'art? Sí. Però la poesia em fa viure, reviure. Vaig trobar a la meva professora de declamació de molts anys, la vaig trobar per casualitat en una panaderia comprant pa. Llavors, la vaig sentir la veu i dic, aquesta veu la conec. Si és la meva professora. I vaig preguntar, tu ets la Pepita Llorell? I ella em va dir, sí, sóc la Pepita. Dic, doncs jo sóc l'Isabel Gorina, la teva alumna, de quan tenia 8 anys. La Pepita es va alegrar moltíssim. Llavors, ella feia teatre amb declamació amb les seves antigues alumnes i em va dir, Isabel, tens que venir a recitar a casa meva. Sí, i et prepararé per anar a fer els recitals per la gent gran i pels malalts. I jo em vaig decidir. I aquí estic. Escolta una cosa, això de la declamació, què és? La declamació és la poesia. La poesia es llegeix, la declamació es diu. Saps què m'agradaria ara? Digues. Sentir-te declamar. Pot ser? Doncs sí. Sí? Sí que pot ser. Et diré una poesia que es diu Voldria ser, de Rosa Maria Alguer. Voldria ser la pluja que amara en gotes de plata la teva pell. Voldria ser la rosada del matí i que els teus ulls fossin les roses d'un vell jardí. Voldria ser la llàgrima que rellisca suaument cara avall quan estàs trist. Voldria ser un petó tendre i dolç per posar-me als teus llavis quan estàs sol. Voldria ser el teu somni perquè quan et desvetllis de matinada pensis en mi. Ai, Isabel. Ara et diré Petons de mare, de Daniel Marimón. Dolça infantesa de somnis blancs, dolça infantesa o somnis blancs, petons de mare que no hi ha enganys, són de la vida els millors anys. Aquesta és petita. Ara et diré una poesia que la deia quan jo era petita enfilada en una cadira. Ara la dic ajupida. Però no. Avui la diré de peu per tots vosaltres. Som-hi, Isabel, jo t'ajudo. El cal estimar de Peles Mestre. Quan som petits, estimem una nina, un putxinel·li, un cavall de cartró, i és per nosaltres aquella joguina, el primer amor, la primera il·lusió. Res és així. No podem evitar, però estimem perquè cal estimar. Quan més grandets, estimem moltes coses, que les menyspreem potser perquè sí. Estimem els clavells i les roses i el clar de lluna i l'estel del matí. Res és així. No podem evitar, però estimem perquè cal estimar. Ja més grandets, estimem una dona,
rossa, morena, d'ulls negres o blaus, i ella és a part, la més bella i més bona, i ella ens fa lliure quan més ens fa esclaus. Res és així. No podem evitar, però estimem perquè cal estimar. Ara som vells, amarats d'experiència. Tan sols ens queda el record del passat. I tot així estimem l'existència perquè sabem que hem de perdre-la aviat. Res és així. No ho podem evitar, però estimem perquè cal estimar. Gràcies, moltes gràcies. Digue'm. Vols que t'expliqui quina és la meva relació amb la poesia que salva vides? M'agradaria molt sentir-te. Sí. Doncs un dia d'aquells que necessitava recollir-me i estar amb mi, cap endins, dins de la clova de caragol, vaig escriure una cançó que es diu Agua Morna. És en portuguès perquè és un fado. Vol dir aigua tèbia. És aquella aigua tèbia que al matí fas així a la pica i reconforta. Sí? Vols que te la canti? Canta-la. Água morna aos meus pés gelados do caminho percorrido, meu coração cansado, água morna, sentindo o peço passo da vida para o meu rosto, água morna. Para o meu corpo morna, bem morna, a minha alma que não soa, não canta, só chora. Eu quero ficar sozinha, eu quero ser a noite fechada, o silêncio do mar profundo, mensagem me esquecido na garrafa. Ofegado, vanido, caravela com 3 mastros, 2 que remam num que guia na baía da minha vida. O sol quente, a lua amarela. Eu quero ser a noite fechada, o silêncio do mar profundo, esquecido, vanido, caravela com 3 mastros, 2 que remam num que guia na baía da minha vida. O sol quente, a lua amarela, água morna aos meus pés gelados do caminho percorrido, meu coração cansado, água morna, hoje eu quero ficar sozinha.
Intentant explicar les coses que no vaig entendre. Si pogués controlar el futur o el passat volviera, sé que el teu pare m'odia, però ta mare em vol de gendre. Amb tu marxa l'hivern i torna la primavera. M'agrades més del que mai hagués volgut, m'agrades més del que hagués imaginat. Camí la costa en un flamant deportiu, penso si desperto al teu costat cada dia és estiu. M'agrades més que res. Definitiu o infinit, com ens veus en un futur, que ens casarem discutit amb una caseta Begur, que és que m'estimaràs quan ja no em quedi cabell, quan el que em quedi de músic sigui un got de moscatell, quan tingui desgastats els tatuts de la pell i a la meva mà ja no entri cap anell, em trobaràs a faltar quan estiguem sota terra, així sota terra quan exploti la guerra. Ei, MVP de la... Ei, MVP de la... MVP de la lliga que vaig crear. Jo ja feia això abans d'aprendre a afaitar-me i no soc violent però m'haig de defensar-me. Volia la mansió i està plena de fantasmes i tem. Ara el meu equip juga en primera. Disparem directe a la cistella perquè això era el que volia des de l'escola Bressol. De 0 al 100 de baix al tot, sentir-me com Pau Gasol i la veritat està bé, però valoraria més arribar a casa i no haver de dormir sol. I què haig de pensar? Que vas de farol? Si deies que m'estimaves i ara no sé què vols, per cada frase que escric perdo un amic i una futura ex. Només volia ser feliç però merda és massa complex i ni pasta ni joies en filla no em queda res perquè estic perdent de 4 màxim tiro de 3. Dami, Dami. Poema dedicat al llinatge de les dones. Som de molsa i d'espiga. Som carícies i braces. Som deliri i estatge. Som d'insomni i d'albada. Som cràter i onada. Som guerreres en calma. Som. I amb els teus nus, des de terres antigues, caminem l'amor i l'amor ens camina, perquè som de rosa i d'espina. Som. La mar s'ho empassa tot. La mar s'ho empassa tot. La mar s'ho empassa tot. I llenço les ganes d'estimar-te quan m'esperes a l'escala no volem-me fer l'amor. I la mar s'ho empassa tot. I llenço l'estrambòtic enyor de tenir-te dins i no trobar-te. I la mar s'ho empassa tot. I llenço els llibres forrats de la sala, les mosquetes del xador. I la mar s'ho empassa tot. I la mar s'ho empassa tot. Hola, bona nit. Seu, Juan. Com a casa. Bé, anem acabant. Avui hem vist que la poesia pot ser moltes coses, que et pot salvar la vida, que et pot eixamplar la vida, també te la pot confondre, segons com. La vida, a través de la poesia, pot adquirir 1000 cares. Hem vist les velles formes de declamació, les noves formes de declamació, aquella poesia que salva vides literalment, com a tractament. Hem vist la vida que descobreix nous valors, nous camins.
pot ser moltes coses la poesia, però si una cosa no pot ser, és la mentida. No pot ser mai mentida. Sempre ha de ser veritat. Contra la mentida, contra els farsants, contra les porres analfabetes, tenim sempre la poesia, que és el veritable delicte de sedició i de rebel·lió. És un delicte de veritat que no es pot empresonar. I mai ningú no es riurà d'aquest desig de llibertat que és sempre l'exercici de la veritat de la poesia. Ningú mai no se'n riurà. Aquest desig de llibertat a través de la poesia és el que avui fa que en Juan estigui aquí amb nosaltres. I tant. Que se n'hagi sortit. I en Juan em va dir, home, Jordi, a mi m'agradaria molt dir, perquè sé el que és veure la vida des de darrere, aferrat als barrots d'una presó, m'agradaria molt poder dedicar... Aquesta poesia la dedico a tots els presoners que vulguin integrar-se a la societat, que tinguin voluntat de fer un país com Déu mana. A tots els presos... A tots que tinguin ganes d'integrar-se a la societat. Tots tenen dret, però han de ser valents i han de conscienciar-se que la societat les espera, però perquè no facin mal, perquè facin bé per tothom, que ens ajudin també a nosaltres. Jo li vaig dir al Juan, deixa'm que sigui no només per aquests presos, sinó per tots els presos. Per tots tenen dret. I per a tots els presos el Juan ens dedicarà ara amb la música del Roger. On és el Roger? Aquí. Un poema que va escriure i que abans n'hem parlat una nit de cap d'any, aferrat als barrots de la presó. Juan. Lamentos, eran lamentos lo que yo sentía al pasar por las murallas de la cárcel. Y era un preso que engarfiado su reja decía así: noche vieja, no te aflijas, luce esta noche para mí como no han sabido hacerlo tus hijas. Qué bella es tu partida, es cortada por el manto de la luna y bordada con estrellas que iluminan tu figura. Oh, cuánto lo siento, yo aquí quedo, soñolento y triste, engarfiado a mi reja, contemplando en silencio cómo te acaricia el viento. A tu paso por el mundo, absorto y con cara tensa, observo a los luceros brillar de envidia. Hoy eres la novia del mundo. Los soldados en la guerra cesan el fuego ante tu glacial figura, porque eres inspiración y hace llegar a sus pechos amor, no dolor, vida y no muerte. Ruega por mi señora, que mi alma se estremece al recordarte. Y ahora que faltan muy pocos minutos para marcharte, yo me arrodillo, me quito la capa de amargura que esconde mi llanto y te pido tu manto para enjugar mi llanto. Y te digo adiós, adiós con ternura, para cuando vuelvas sea con más ventura. Gracias. Mira, mira, mira. Mira, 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 mira. Si quieres digo otra, la de la madre. Y aquí no la digo, ¿Quieres que diga otra? La de la madre. Mira, ara puja la lluna. Ara puja la lluna. Això és la lluna que puja, Gracias, Juan. Gracias a vosotros. Vosotros sois la esperanza de este país. Luchar por él. Qué cosa más bonita. Guapa. Raquel Ciberta
Gràcies, gràcies. La Kelsi Berta em va parlar d'un poema que ella va recollir d'una forma una mica estranya, una mica fortuïta, però que l'ha acompanyat al llarg dels anys. I ella, com que és músic, n'ha fet una cançó meravellosa que us volem convidar a compartir per cloure, entre tots plegats, aquesta nit de poesia tan singular. Aquesta cançó porta per títol T'he vist un altre cop. Explica'ns-la, Quel. Arriba o no arriba? Sí, va bé. Ho explico molt breument. El mossèn de la parròquia d'Arenys de Mar, que és d'on soc jo, era de la Garrotxa i va ser mossèn a la vila d'Arenys durant 30 anys. Vam tenir molt bona relació. Era un paio molt trempat, amb un intel·lecte molt interessant. Resulta que un dia que jo era fora de la vila, doncs es va morir de sobte. I pocs dies després em va arribar la seva esquela de recordatori i en obrir-la hi havia aquest poema. I vaig pensar, què més bonic que musicar un poema de mossèn Martí i Amagat. I aquesta és la història. T'he vist un altre cop. T'he vist un altre cop, barqueta blanca de la tarda, sortint del port, amb les bodegues plenes de la ressaca de la vida, i l'alegria dels diumenges. Un dia no em veuràs, peu dret a l'escullera, dient adeu amb la mà estesa, i algú t'explicarà que és el meu cor qui alhora prima, és el meu cor qui alhora prima, ple de recances a salpar. T'he vist un altre cop, barqueta de la tarda. T'he vist un altre cop, blanca de la tarda. I un dia no em veuràs, peu dret a l'escullera, dient adeu amb la mà estesa, i algú t'explicarà que és el meu cor qui alhora prima, és el meu cor qui alhora prima, ple de recances a salpat. I un dia no em veuràs, peu dret a l'escullera, dient adeu amb la mà estesa, i algú t'explicarà que és el meu cor qui alhora prima, és el meu cor qui alhora prima, ple de recances a salvat. Cobla mediterrània.
arribat el moment que conegueu una mica aquestes persones que de fet ja s'han obert en canal davant vostre. A veure, un que m'ha dit, no em diguis a mi primer. És la serenitat de les vaques, l'elevació dels rossinyols, la saviesa dels arbres. Directament des d'Osona, Jaume Coll Mariner. Va, també d'Osona, liquidem la gent d'Osona. Una llengua feliç de ser llengua. Comple la boca. Carles Dax. Ho sabíem, estan entre nosaltres, ens ajuden, vetllen per nosaltres. Les fades existeixen. Nina Talua. Flors als ulls, mans plenes de somnis. Quan sentis por, estima-ho tot. Ella diu que és l'última declamadora, però aquesta nit és la primera dama de la poesia, Isabel Corina. Gràcies, moltíssimes gràcies. Soc molt feliç d'estar amb tots vosaltres. I gràcies a Jordi. Gràcies, Isabel. Mirada penetrant, aquella veu de vellut, aquell verb que cau amb l'impacte. Laia Malo. No crec en déus, ni en els homes, ni en les dones, ni en el cel, ni en la terra, ni en les flors, ni en les bèsties. Només em crec el frec. Només em crec el frec. Té la innocència i la passió exactes i necessàries per dir Jacint Verdaguer com ningú més. Valentí Maimó. Poeta i vengador sóc, i en tot faig feina tan neta que fango com un poeta i escric com un vengador. Uns ulls blaus que ningú no va poder ni podrà mai impressionar. Juan Pérez Cobo. Buenas noches. A los nens petits, com trobo bon carrer les diu això. Árbol, árbol, si te cuidan, ¿qué derecho creces? Y tú, criatura, ¿por qué te tuerces? Hazlo al descubierto. Crece. Grita lo que sientes con buen sabor para las gentes. El mundo, ja, ja, el mundo, miedo tiene de gritar lo que tú gritas. Sé constante, importante será la flor que dejes, y aun con tu muerte, bien derecho quedarás con creces. I el traper que parla català arreu del món i tot Déu l'entén. L'Eldami. Moltes gràcies, Sant Cugat. Ei, perquè vull caminar si em sento que puc volar. Els peus a l'aire ni puc veure la ciutat. Parlàvem de lluitar pels nostres somnis, no quedar-nos adormits, batallar només al llit, ballar fins que acabi la nit.
Trio Cal Xiberta, Litos a la guitarra, Marc Pi a la percussió, Joan Rectoret al baix i la veu meravellosa des de la Maresma de Cal Xiberta. Moltes gràcies. T'has preguntat mai què seria de tu i de tu i de tu sense l'art? Doncs no triguis, no tens massa temps.